seves formes de pronunciació mallorquí i Vicent Formenteret no és català. Però clar, per poder-ho dir, havíem de saber tot això. I m'apareix que haurem d'anar salvant. Ja som les 9:30. Moltes gràcies per la paciència i per aquest silenci sepulcral. I sobretot per no repetir automàtiques. Gràcies. També heu vist aquí que hi ha la bandera aquesta, tribarrada. Això és... Nosaltres estem començant per Mallorca perquè, clar, l'acadèmia i tot això s'ha fet a Mallorca. Escampar el que era, històricament, la bandera de reina de Mallorca. El llibre que s'ha acabat recentment, aquest ja són la tercera edició i ja en queden poquets. El darrer llibre, que és d'història, que per exemple, a mi m'ha una gran farsa. Aquí el que faig és agafar els tòpics catalanistes que ens diuen aquí que això és tal, això és qual, tal, i repetir-los documentats i en documentació de gent amb pes dins la cultura, com teniu aquí d'això que diu, sí, aquesta. Torquat el Gaetena, Nova Santa Maria, el propi Jaume I, la seva crònica, etc. I aquest altre no, aquest ja és història. Això ja és història. Aquí compta els fets des del primer rei que tingueren. I penso que no hi ha ningú des que estan aquí que siguis capaç de dir-me quin va ser el primer rei cristià que tinguem aquí a les Balears després de la caiguda de l'imperi romà i la fuita de l'imperi bizantí. Ho saben? Bueno, doncs va ser Carlemany. En el 799, Balears ja feia prop de 200 anys que els bizantins s'havien anat. I en el 799, els habitants d'aquí, els que ens governaven, en aquella època no teníem rei propi, no teníem... ens governaven per un consell a cada isla, un consell insular de vells, de persones vells, perquè en aquella època els vells, la seva experiència de viscut i tal i qual, normalment eren els que solien dirigir les nacions, que no tenien, diguem, un rei anomenat que per la força de les armes o tal, aquí el rei som jo i els que se m'allí mor. Bueno, doncs s'enteraren que en el nord d'Àfrica se preparava una gran armada. En aquesta època, en el 799, tota la península ibèrica, tota, excepte Astúries i part del nord de Galícia i Vascongades, estava en mans dels moros. Bé, doncs ens enteraren que una armada s'estava preparant per invadir les Balears. I qui teníem nosaltres per qui demanar auxili? L'únic rei cristià amb poder suficient era en Carlemany, que precisament acabava d'expulsar de França en els moros i estava passant els Pirineus i començant a crear el que llavors serien els condats catalans i la marca hispànica. Bé, doncs en aquest li demanàvem ajuda, ens envia aquí recient anomenat per mesos de Comte d'Empúries, de l'Armengol, amb una esquadra. Aquesta esquadra s'enfrenta a la mora i guanya. Bé, doncs els habitants de Balears, contents amb en Carlemany, el juraren com a rei de Balears. Rei de Balears, amb aquest títol. Això està a les cròniques del cronista en Carlemany de Guinhardo, segle VIII. Bé, doncs en el 799 faltaven 3 anys per el propi Carlemany conquistar Barcelona en els moros. O sigui, nosaltres ja teníem un rei propi i Barcelona encara estava en mans dels moros. I aquí, amb aquesta gent, que aquí sí mos colonitzaren, vengueren gent, i ho som deduït per la part lingüística, perquè nosaltres tenim més, d'això com se diu, ja ho direm, més afinitats lingüístiques en so bearnès, en so llescó i en so provençal que en so català.
aquí s'assentaren gent procedents de Bearn, de Gascunya i de la Provença. Per això, clar, i això són idiomes que també surten de l'occità. I aquí va quedar bastant. Aposta, en el català tenim bastanta, sobretot en la fonètica, tenim bastanta pareixença. Però no és català, no és de resultes després d'en Jaume I. No és de resultes després d'en Jaume I. La qüestió que després d'en Carlomagno ho va ser el seu net en Bernat I. Ventura d'aquí, a Mallorca almenys, hi ha molts de Bernats, moltíssims de Bernats. A Catalunya n'hi ha molt poc de Bernats. No està ni a dins la relació de l'Institut Nacional d'Estadística de Bernats, n'hi ha poquíssims. Resulta que després d'en Bernat, ja va ser Ludovico Pio va matar en Bernat aquest perquè volia, a més era rei d'Itàlia, se va voler fent el regne d'Itàlia i Balear va tornar a quedar un poc a l'aire. Fins que ens autogovernàvem i fins que en el 902 arribaren els moros. Bueno, ens diuen els nacionalistes catalans que aquí va ser repoblat, com que feim els Saïes, va ser repoblat per gent de l'Empordà, perquè allà, a la costa, només de l'Empordà, que és la costa de Girona, s'empleia també els Saïes. Clar, la pregunta és, com pot ser que repoblassin aquí, si Barcelona només n'hi havia 10.000 i era la més poblada de tot el regne, com pot ser? No cas així. Hi va haver un dato, perquè de vegades els investigadors, moltes de vegades, trobam el que cercam sense cercar-ho. M'explico. Un dia estava llegint jo el llibre dels fets, rellegint una altra vegada, un fet que se m'havia passat per alt, el vaig trobar allà mateix. Resulta que un any antes de venir a conquistar Mallorca, en Jaume I, va reunir tots la noblesa, el clero i demés, i els va dir, bé, hem d'anar allà, i segons el que cadascú dugui en aquesta invasió, tindrà part en el repart. Entre altres coses, en Jaume I va dir, i tots els castells que se trobin a dins del regne de Mallorca, tots seran per això. Companyera, s'aixeca el seu conco, contat per ell mateix, el seu conco, Nuño Sans, conta del Rosselló, i li diu, senyor, tots els castells seran vostres, menys un. Menys un, com és el primer pic que anava a Mallorca, com punyetes, diu, el castell de santuari és de la meva família des de molt antic. Què vol dir això? Que els familiars dels antepassats de Nuño Sans, conta del Rosselló, eren d'aquests mallorquins que quan arribaren els moros fugiren i s'establiren per l'Empordà i el Rosselló. I aquí també podem deduir que el castell de l'Aró, el castell de Santuari i el castell dels Reis, tres castells roquers més importants de les Balears, va ser construït per aquesta gent d'en Carlomagno que s'establiren aquí. Per cert, el castell de l'Aró, els moros tardaren 8 mesos a conquistar-ho. I d'aquí que seria l'Aró, que és una malformació de lo que els moros li deien el castell alt-romí, o sigui, el castell de romansos, els que xerraven romans. 8 mesos tardaren per guanyar el castell de l'Aró. I res més, jo podia estar fins passat demà xerrant d'història, no és per res. Gràcies a tots per la assistència.